Em diuen Lluís i vaig encarregar-me'n de dissenyar, fabricar, importar i fer entrar en el país les urnes del dia 1 d'octubre. Everybody wants to lose. Sense tu no hi hauria hagut 1 d'octubre. Sense el poble no hi hagués hagut l'1 d'octubre. És obvi que jo vaig ser un engranatge més. Com comença tot? Això a finals de març, se'm demana que faci, si era possible fer aquesta gestió. Vaig estar avaluant-ho i davant la possibilitat de... va semblar que sí, i vaig arrencar el procediment que permetria després, doncs, arribar a l'1 d'octubre tenint urnes per poder anar a votar. Qui t'ho encarrega? Doncs alguna persona que em va demanar si podia encarregar-me d'això. Em podia encarregar d'això. Òbviament no és convenient ni adequat dir qui és. Quant de temps trigues a pensar-t'ho? Això devien ser els 5 minuts que va durar la conversa inicial. Perquè supeditava que fos possible, això sí, perquè jo no en ma vida havia fet tràfic d'urnes, perquè no m'hi he dedicat mai. Però vaig pensar que tenia els elements professionals suficients com per poder fer-ho bé. Perquè el que no podia més fer-ho mal fet. Era important que el dia 1, a les 6 del matí, hi haguessin urnes i no podíem permetre'ns cometre errors. En el moment que et fan aquell encàrrec i que tu acceptes, et poses en marxa immediatament? Sí, sí, sí. Aquella nit, recordo, em va costar dormir. Perquè és evident que havia d'accedir a informació per canals que no siguin, diguem-ne, fàcilment detectables, perquè si tu fas una cerca per ordinador dient urnes o qualsevol cosa semblant, són paraules que permeten doncs, fer un seguiment i deixar un rastre. Per tant, havia de fer-ho des d'aparells que no fossin fàcilment detectables. Això és una primera premissa. Havies de prendre moltes precaucions, suposo. Jo crec que en aquell moment potser encara no era la magnitud que va arribar a ser, però ja va ser per part meva la total i absoluta premissa de tenir la garantia primera de seguretat en tots els àmbits, de comunicació, de notificació, de tot. No podia deixar cap mena de rastre. Per tant, això vol dir que no ho expliques a ningú? No, en un primer moment no ho puc explicar a ningú. Fins que no centro el tema no puc explicar. I només, durant, no només aquest moment, sinó durant tot el periple, només ho saben les persones mínimes que cal que ho sàpiguen en cada moment. A mesura que va passar el temps i es va avançant, doncs és evident que va ampliant-se la gent que ho sap perquè ja entra en joc tota una xarxa que permet moure aquest envolum que és certament molt important. Aquest periple, per on comença? El primer que fas per tenir les urnes, què és? Buscar on te'n fabriquen. Jo no ho sabia. Jo buscava un lloc que en fabriquessin, que tinguessin unes garanties de qualitat, que tingués la seguretat, certesa absoluta, que arribarien a temps, perquè, clar, són xifres... Varen fer 10.000. 10.000 són una xifra que, per insignificant que sigui per algú, realment es van fent dos dies de fabricació, però clar, fins que no trobes l'adequada fàbrica per fer-ho, doncs costa centrar-ho i tenir la seguretat de que no et fallarà, perquè són peces que jo no havia treballat mai. A més, calia decidir el material, no? Hi va haver-hi tot aquell debat sobre si havia de ser de plàstic, de metacrilat... Clar, clar, clar. Això ho decideixes tu? No, jo el que faig és proposar peça de metacrilat i peça de PVC, que és la que finalment s'aprova o es decideix fer. Per què? Perquè hi havia molt d'interès primer en fer metacrilat. La problemàtica del metacrilat, no cal entrar en temes tècnics, però sí que es pot trencar. Per transportar-ho s'ha de portar plegat, el qual vol dir que s'ha de muntar després. No tothom té l'habilitat innata, com molt bé sabem, hi ha gent que va a l'IKEA i no sap muntar un taulell. Doncs altres doncs, no saben muntar una urna i això és... Buscàvem una solució que no transportéssim aire, que poguéssim emmagatzemar, diguem-ne, amb una certa comoditat i que no es trenqués. I que no es trenqués. Ja la previsió de que podríem haver de córrer amb una caixa de plàstic ja hi era.
ja hi era, i era previsible doncs, que tinguéssim comoditat per poder emmagatzemar-ho i transportar-ho amb facilitat, sense trencar. On es fabriquen? Es fabriquen a la Xina. I vas tu a fer l'encàrrec? Sí, parlo amb la Xina i no, físicament en aquest moment no hi vaig, ja hi havia estat, en aquest moment no hi vaig, sinó que parlo amb ells per tal doncs, de fer unes mostres i que són les que finalment aprovem i que es decideix tirar. Quan es fa aquest encàrrec? L'encàrrec estem a mitjans de juny. Mitjans de juny del 2017? Sí, 2017. Es fabriquen en dos dies? En dos dies es fabriquen, no és automàtic fer l'encàrrec i fabricació perquè havies de posar-te en producció, per tant busco quina capacitat de producció, quin espai ens donen de producció, quan el tenim ve a ser a finals de juny, i a partir d'aquí es fabriquen en dos dies i l'endemà de fabricar-se ja s'envien en vaixell. El vaixell, com ja s'ha explicat, viatja en 25 dies fins al port de Marsella i a partir d'aquí doncs, es trasllada en camions fins a Catalunya Nord, a prop de Perpinyà, i bé, allà s'emmagatzemen i es comença la feina, diguem-ne. Tot aquest trajecte, sota quin concepte es fa? Perquè, clar, caixes de plàstic. És. Caixes de plàstic. Caixes de plàstic. A nivell aduaner parlem de caixes de plàstic. En cap moment fem servir ni el ballot box ni urnes perquè no és mínimament segur. Parlem de caixes de plàstic. I ningú sospita? Cap dels, dels intermediaris que hi estan en contacte sospita no, de no, res? No, són transitaris, no hi ha ningú espanyol entremig i evidentment doncs, no hi ha sospites. No hi ha sospites, l'únic problema que hi ha és el moment d'entrar a la duana a França, perquè aquí hi ha dues persones més que juntament amb mi col·laboren des del primer moment, doncs una de Catalunya Nord i l'altra de Catalunya Sud, que el de Catalunya Nord és el que bé, aclareix el dubte de la duana perquè, clar, volien saber per què volíem 10.000 caixes de plàstic quan es pot anar a comprar fàcilment en un altre lloc, diguem, i que no era normal una empresa que no s'hi dedica a importar 10.000 caixes de plàstic. S'aclareix que es volia fer un castell per commemorar els 10 anys d'una colla castellera. Això. I al final, mira, els hi va agradar o devien pensar massa complicat d'entendre. Deixem-ho passar. I cap problema. Va arribar a destí sense que s'obrissin els controls. Per tant, cap perill, perquè portàvem caixes de plàstic en un país democràtic. No ha de ser cap problema. No duien encara el logotip de la Generalitat? Sí, el logotip hi anava. El logotip hi anava. Ja venia d'origen perquè no teníem el personal aquí preparat com per enganxar 10.000 enganxines. I era més fàcil portar-ho amb origen. Però queda molt bé com a jardinera, si convé també pot passar. Per què no hi ha la paraula Generalitat? Bé, una bona pregunta. Mira, la paraula Generalitat es va plantejar de posar-s'hi, però em vaig pensar que el dia 2 d'octubre nosaltres seríem un país lliure. I aleshores ja no teníem Generalitat, seria el govern de la República, seria el que em vulguis dir, però ja no seria Generalitat i com que pensava en el reciclatge, serien útils. Serien útils per una altra confrontació electoral, qualsevol de les altres. Les urnes actuals que hi ha a Catalunya són de l'estat espanyol, no crec que ens les donessin i tampoc passa res, així ja tenim un joc d'urnes. Per aquest motiu no posa res més que l'escut de la Generalitat. Les brides també van venir en aquells contenidors? Les brides van venir amb un transport independent, perquè aquí sí que es podia associar ja no com a jardinera, sinó com a una data molt concreta, l'1 d'octubre, i l'escut de la Generalitat deia més coses que no pas la caixa. Per què aquest color i per què la data impresa en la brida? La data impresa penso que és memorable de recordar que va ser el dia 1 d'octubre. I pensava que també era prou digne i fas, per no dir d'alguna manera, difícil de copiar. Imagina que pel que sigui algú hagués pogut fer una urna semblant a aquesta o igual que aquesta, però en cap cas hagués pogut pensar a atinar en posar-hi la data. Llavors van posar aquesta data perquè vaig pensar que, mira, que quedava prou digne i de color vermell perquè entre el vermell de les quatre barres vaig pensar que era el que més adequat corresponia.
Tot això ho decideixes tu. Els detalls de disseny, sí. Els detalls de disseny, sí. Tu has d'anar informant al govern de tot el procediment, d'en quin punt està tot el procediment de compra i d'importació de les urnes? No, jo en el govern no informo, jo passo la situació en tot moment de com està tot el procés de manera molt discreta només amb una persona i tot això ho veig també perquè una de les premisses, la premissa principal que vaig posar quan vaig acceptar l'encàrrec va ser que necessitava tenir una autonomia. No pretenia anar per lliure, però sí que no estigués contaminat. Veient l'experiència, potser va ser dels encerts més grans que hi ha hagut, perquè hi havia gent que s'ho apuntava tot en una llibreta, si sabien el què, doncs era convenient doncs no deixar cap rastre ni cap vinculació. Per tant, l'única condició que vas posar era que tu estiguessis net, que el teu nom no sortís enlloc. No, és evident, i que poguéssim treballar independent de qualsevol altre moviment que hi hagués amb aquest operatiu de l'1 d'octubre. Per preservar precisament el material, potser més sensible, però alhora també més voluminós, més dificultós de manipular. Però escolta, tot això té una factura. Qui la paga? Jo, el dia 1 d'octubre, el material que va posar-se a les urnes, en els col·legis electorals, l'havia pagat jo. De la teva butxaca? De la meva butxaca. I hi ha una factura física? Sí, diverses, perquè s'han fet pagaments a compte, diguem-ne. Perquè a la fàbrica no comencen a produir si no és ben cobrat abans. Tot legal? Tot legal, per descomptat. I la policia no ha anat a buscar aquestes factures? És que això no, a Espanya no hi és. Això no s'ha fet a Espanya. La jurisdicció de tot això no ha entrat a Espanya de cap de les maneres. A Espanya només ha entrat un material i amb el moviment que hi ha legal de deixar de mercaderies a Europa és totalment lliure de poder entrar mercaderies que estiguin a qualsevol altre país d'Europa, igual que persones o capitals. Un cop a la Catalunya del Nord, què passa amb les urnes? El primer d'agost arriba el primer camió, que arriben el mateix dia tots, però en tres fases, són tres camions, matí, migdia i vespre, i el primer camió que arriba ja hi ha allà gent dels centres de distribució que tenim repartits per tot el territori. Un moment, quins són aquests centres de distribució? Bé, en tenim vuit. Tenim vuit, que en tenim un al Pirineu, un altre a Ponent, un altre al Camp de Tarragona, un altre que és al Baix Llobregat, un altre al Barcelonès, en tenim a Catalunya Central 2, Bages i Osona, i en tenim un altre a l'Empordà. Aquests vuit centres són els que ha de permetre després fer una distribució posterior ja finalista. Aquests vuit centres els busques tu durant aquests mesos previs? Aquests vuit centres tenen cadascun d'ells un responsable, que entre ells no es coneixen, alguns potser es coneixen, però en cap cas mai s'han reunit, i aquestes persones són les responsables de coordinar la baixada de cada centre i la posterior distribució, que això encara estava pendent de resolució per part del govern de com ho volien fer. Però que realment el supermercat d'urnes, diguem-ne, que està a prop de cada col·legi electoral, en màxim 100 quilòmetres. O sigui, que ningú s'hagi de desplaçar 100 quilòmetres, més de 100 quilòmetres, per anar a buscar les urnes. Realment això és important perquè parlem de gent amb molta bona voluntat, molta voluntarietat, però sense una experiència professional. Com es feien aquests trasllats? Fins als vuit magatzems, doncs mira, es van fer amb tots els mitjans haguts i per haver. I van intervenir des de vehicles d'aquests de transportar cavalls, autocaravanes, furgonetes, motos evidentment n'hi havien perquè servien de llibre, si passava un dia per un carrer, camí o carretera que es volgués baixar material, doncs abans sempre es passava un vehicle perquè veiem si aquell dia hi havia més o menys controls. Estem parlant de primers d'agost. Primers d'agost, recordaré que és quan baixa tot el turisme de les vacances d'estiu. I això doncs és un moviment de cotxes brutal, que vaig pensar que d'alguna manera era important fer-ho en aquestes dates, perquè passaven més desapercebuts i era molt més difícil per part de qui vulguis fer una criba més important, perquè haguéssim fet un bloqueig internacional per culpa d'unes caixes de plàstic.
Tot va bé en aquests trajectes? No hi ha cap moment de... Hi ha ensurts lògics, perquè és clar, cada vegada l'has alterat. I si veus més controls o més policia, doncs sempre t'espantes una mica. Perquè és lògic, perquè tens una mica flor de pell al neguit. Però sí, sorpresament ens va tan bé. Dues vegades pujant vehicles a carregar, els paren, però anaven buits. I és clar, vehicles els paren controls de la policia espanyola. Controls aleatoris de Guàrdia Civil. Controls aleatoris de Guàrdia Civil. I evidentment devien sospitar coses o el que sigui, però no van trobar mercaderia. I de baixada no els van aturar mai. I de baixada no van aturar mai. No van aturar mai i com és un fet evident, el 1 d'octubre, vaja, el 29 de setembre es va conèixer com eren les urnes. Abans molt poca gent sabia com eren. Aquell dia, en aquella roda de premsa en què el conseller Turull ensenya aquella urna, va ser un cop d'efecte brutal. Sí, va ser una il·lusió, què vols que et digui? Una il·lusió de pensar, hem arribat a bon port, tenim tot el material a lloc, tothom està al seu lloc, i fins ara que el govern ha decidit ensenyarem això, doncs ningú havia vist el fet. Crec que ni els mateixos membres del govern que ho estaven ensenyant ho havien vist. Crec. Quan trigueu a entrar totes les urnes? Mira, es anaven entrant a mida de les possibilitats, perquè clar, la gent treballa i col·labora sense tenir un alliberament de la feina o de les responsabilitats familiars que puguin tenir. Llavors es va fent amb dosis a mesura de les possibilitats. Estava pràcticament a mitjans d'agost ja tot baixat, excepte Ponent, que havia de baixar-ho, si no recordo malament, el 17 d'agost, el 17 o el 16 o el 18. I recordo que, evidentment, vàrem parar tota l'activitat perquè amb l'atemptat de Barcelona vam creure, com així va ser, que hi haurien molts controls, lògicament, i es van parar durant uns dies que es va baixar fins a final d'agost, no es va baixar a Ponent. Però la resta ja estava tot a destí. Per tant, el mes d'agost, el gruix més important de les urnes ja està... El mes d'agost les urnes fan vacances a Catalunya Principat. Tant de vacances, tot el mes d'agost i fins a finals de setembre. Que a finals de setembre ja es fa la distribució final, que és comarca a comarca, població a població, col·legi a col·legi. Des d'aquests supermercats o centres de distribució que tu dius? Sí, els supermercats ja entreguen al finalista, diguem-ne. I qui són aquests finalistes? Això són milers de persones d'aquest país molt responsables, perquè tots van mantenir la discreció i el silenci, i hi ha de tot. Hi ha absolutament de tot tipus de persones, però només amb un punt comú, que és el de la responsabilitat i l'entrega doncs, a un acte, diguem-ne, patriòtic, perquè entenc que només devia ser patriòtic el motiu que devia moure la gent. I tot gent del carrer, gent anònima. Gent del carrer, gent anònima, sí. Hi ha hagut des d'empresaris de grans empreses, a personal administratiu, a membres de judicatura, hi ha hagut, vaja, de tot, i de tota significació política. Quantes persones formen part d'aquesta xarxa? En aquesta xarxa inicial, evidentment, hi ha primer les tres persones que inicien el tràmit, després hi ha les vuit persones que porten la gestió dels vuit magatzems, però fàcilment la cosa es belluga entre 250 i 225 persones. Has dit les tres inicials, tu més dos. Sí. Si a tu t'hagués passat alguna cosa... Qualsevol dels dos haguessin pogut, els dos haguessin pogut continuar. Aquestes coses no pot dependre d'una persona. Mai. Mai. Una persona no ha de ser el responsable i si cau, si té un problema físic o polític, potser, no es pot permetre que no es faci un referèndum. Els últims dies, les últimes setmanes, la pressió de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil era gairebé asfixiant. Buscaven les urnes. Buscaven les urnes, sí. Ens consta per molts mitjans que buscaven les urnes. I a més, ells ho manifestaven. I cada vegada que, clar, veies el president del govern espanyol i la vicepresidenta en concret també, explicant que no hi hauria referèndum perquè no hi ha urnes, perquè no n'hi poden haver, perquè és impossible, clar, una certa somriure sota el nas et venia, perquè dius, les urnes estan al seu lloc. Les urnes estan al seu lloc. Van ser a prop, alguna vegada? Probablement, perquè hi havia una escampada de policies per tot arreu. En algun cas puc constatar que estaven a prop, però molt perduts.
molt perduts. Ja s'ha vist. L'única possibilitat que funcionés és el compromís de la gent i una gran dosi de potència i de discreció. No cal explicar que molta gent, vaja, la majoria de la gent no ho explicaven ni a casa seva. Va ser la clau de volta. Tu et sents decebut pel paper dels polítics? Doncs que no és el meu paper, el paper dels polítics. Jo no soc polític, jo el que estic decebut és que no siguem independents encara. Jo estic decebut perquè, entre altres coses, veig que encara ens pot tocar fer feina, i això també, mira, són més hores de feina, no? Però jo crec que jo estic disposat a ajudar en aquest país a alliberar-se. Ja, de qualsevol manera, ja ho he fet d'una manera, doncs ho puc fer d'una altra. I no crec que em toqui portar urnes més, perquè potser sí, no? Escolta, els de Nova Caledònia, els ara vam fer un referèndum, potser els haurem d'ajudar, no? Durant tots aquells mesos, abans d'arribar a l'1 d'octubre, et vas sentir espiat? Investigat? A veure, no m'hi vaig sentir perquè si m'hi hagués sentit hagués estat preocupant, perquè és evident que prenia totes les mesures agudes i per haver. Per exemple? A veure, doncs, el tema de telefonia era obvi que no podia funcionar com és normal. No et podies comunicar amb la resta de persones de la xarxa per telèfon? No ho fèiem. Com us comunicàveu? Per altres telèfons o per consignes. Molt poques coses concretes es deixaven en rastre. També durant molts mesos he estat anant per aquests mons de Déu amb roba de recanvi, diguem-ne, perquè no sabia mai si tornaria a dormir a casa o no, m'havia de quedar a fer feina fora. Esclar, això és un desgast personal i familiar important, però bé, se'n fa encàrrec tothom. A casa sabien el que estava sent? A casa no sabien. A casa, excepte un fill que col·laborava, a casa sabien que estava fent coses, hi ha confiança suficient com perquè no preguntessin, però no sabien exactament el que estava fent. Tenies por? No. Por no. El sentit de, suposo, de la responsabilitat d'adrenalina, com en diguem, et fa tirar endavant. No tenir por és important. Respecte sempre, però por no. Por no. Els primers moments, inclús el plantejament, el magatzem que vàrem organitzar a Catalunya Nord, que evidentment allà hi teníem molt material, vàrem posar-lo al costat d'una gendarmeria, perquè d'aquesta manera, bé, vam pensar que era més segur, més que una garantia més de que no ens vindrien els nostres amics espanyols a fer malbé si no poguessin per la via normal, perquè esclar, a França no és cap delicte tenir urnes, cap, malgrat si Catalunya Nord estava a la jurisdicció francesa i no podien venir a intervenir. D'aquesta manera garantien, vaja, una certa seguretat, perquè no sempre hi havia gent en guàrdia allà dins, però ens permetia tenir la garantia de tenir una gendarmeria que, com a mínim, si n'haguessin detectat on érem, els hagués fet més respecte que enviar quatre xelebrats allà a fer malbé alguna cosa. Dius que no tenies por, però tu t'arriscaves i t'arrisques a anar a la presó. Jo crec que no ha passat el risc. Crec, vaja, pel que sé, no ha passat. Companys que han estat implicats en aquests nivells estan processats, que jo sàpiga. Processats, per dir-ho d'alguna manera, n'hi ha que més que processats, estan en preventives. I tu estaves disposat a anar a la presó per portar les urnes? A veure, això va amb l'ofici, no? Diguem-ne, va amb la feina, va amb el sou. No t'hi poses si no tens clares les idees del que estàs fent, no t'hi pots posar. Jo no ho aconsellaria a ningú si no saps el que estàs fent. L'1 d'octubre... No soc un heroi, eh? No. No ets un heroi? No. No tinc vocació d'heroi. Però per molta gent segurament sí que ho siguis. No, això no. Això no. Els herois són aquells que estan als cementiris, no? Els herois no. No soc un heroi. Per molta gent l'1 d'octubre, quan els col·legis van obrir i van aparèixer les urnes, va ser com un miracle, va ser art de màgia, deien. Això és una icona, però realment l'1 d'octubre es va poder fer per l'esforç de molta gent, pel compromís de molta gent.
no només responsables polítics, sinó de la gent del carrer que van defensar els col·legis electorals a la nit abans, que van tenir les urnes, les paperetes, van tenir els censos, els ordinadors a casa durant uns dies abans. La gent, el compromís era elevat i era tan important el senyor que guardava una urna com el que tenia un magatzem, com el que tenia la responsabilitat. És feina de tots, una feina col·lectiva i que a més la vam saber fer ben feta. Què falla amb les paperetes i els sobres? No falla res, eh? Són paperetes, ja no falla. Per què cauen, m'estàs preguntant? Sí, perquè d'urnes no en troben cap, en canvi, de paperetes i de sobres, sí. Potser el que t'explicava, potser les urnes van anar de vacances, el mes de juliol, perdó, el mes d'agost i setembre estaven de vacances. I quan una persona està de vacances no es detecta. Si les feines es fan anticipadament, doncs no les fas a correcuita després. I les pots fer amb més tranquil·litat. Tu no et vas ocupar de les paperetes? No. Jo no m'encarregava de les paperetes. Vaig ajudar a última hora amb alguna cosa puntual, però no era la meva feina. L'1 d'octubre, vas anar a votar? Ah, sí, amb una certa emoció. Amb una certa emoció. En algun moment, al llarg de tots aquells mesos, vas pensar que no arribaria aquell moment de poder votar? Més d'un. Podia, en qualsevol moment, tenir una intervenció, podíem tenir problemes que ens permetessin, vaja, que ens intervinguessin. Hi havia diversos plans, això és evident. És manifest, el govern va fer una convocatòria que es va interposar, es va intentar fer de moltes maneres. Una de les opcions era aquesta. I aquesta, doncs, potser com que era la més madurada o la que més estava avançada, es va deixar aquesta, però pressuposo que el govern devia tenir pensat si això fallava fer alguna altra cosa. Per què parles ara? Parlo, no parlo. O sigui, com podeu veure, no surto. Per mi és un reconeixement a tota la gent que va fer la feina durant aquests dies, durant tot el procés. Per què t'hi vas posar en tot això, Lluís? M'ho van demanar. I jo crec que si et demana una cosa d'aquestes per al teu país, a mi almenys em fa difícil negar-ho. No em veig capaç de dir que no. I sé el pa que s'hi dona, eh? Sé que és difícil. Però, a veure, no m'ho plantejo. No m'ho plantejo, ho faig perquè crec que ho haig de fer. Amb un preu personal? Amb un preu, sempre hi ha un preu, esclar. Aquell que no fa res també deu pagar un preu. Quin és el preu d'aquesta operació? El preu d'aquesta operació és, suposo que salut. Suposo que salut. Primordialment salut, però, a veure, també haver sortit bé, doncs és una recompensa. Que el dia 1 s'hagués pogut anar a votar. Com interpretes, com llegeixes o com vius tot el que ha passat des d'aquell 1 d'octubre fins ara, que som a les portes d'un nou 1 d'octubre? És fotut, perquè és contradictori. Per un costat és evident que nosaltres no tirarem enrere, és evident que la gent, la il·lusió, els que l'han perdut una mica la recuperaran. Hi ha elements suficients com per pensar que això anirà endavant, de segur, i espero que els polítics, segueixin el poble. Ja fa temps que els polítics van decidir seguir el poble perquè no hi havia més remei, perquè normalment als polítics els hi costa, però quan els polítics segueixen el poble anem molt bé. Quan els polítics pensen en el seu partit no anem tan bé. És moment d'anar a alliberar el poble, però després ja farem el que vulguem. Vas comprar 10.000 urnes i el dia 1 d'octubre n'hi havia unes 6.500 als col·legis electorals. Sí. Les 3.000 que falten on són? Bé, n'heu vist per aquí darrere alguna, per aquí n'hi ha, perquè ara ja no hi ha els centres de distribució, ja no hi són perquè no cal. Però sí que quan hi van començar a haver-hi represàlies, a través del monestir de Cuixà varen posar a la venda urnes demanant la voluntat de la gent perquè es pogués fer front a les primeres despeses que hi van haver, tant d'exili com d'atenció a familiars. Amb això continuem intentant fer el que podem. Per tant, aquestes 3.500 urnes que sobraven, algunes s'han venut i les altres les tens amagades. Les veieu, no? Amagades són... Bueno, sí, esclar, no estan pas amb la llum pública, però estan a l'espera de si ens convé algun altre dia fer quelcom. Un altre referèndum? No, això no està a la meva mà, com per sort ja ho suposa.
no està a la meva mà, però si calgués, evidentment, ja en tenim. T'hi tornaries a posar? No he deixat d'estar-hi. Vaig amb el país. El dia que el país no necessiti dels meus serveis, estaré encantat de la meva vida, perfecta. Em dedicaré a les meves coses normals. Seria fantàstic. Però si necessiten, jo estic a disposar. Lluís, moltes gràcies. A vosaltres.